Hola, bon dia. Bon Em dia. dic Bon dia. Soc de la Xina. Tinc 9 anys. M'agrada la xocolata, m'agrada pizza, m'agrada bisqueta, m'agrada jugar amb pilota, m'agrada anar a l'escola Beethoven. Adeu. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Em dic Yashin. Tinc 8 anys. Soc de la Xina. Me gusta menjar kiwi y maluya. Y me gusta ratori. Y me gusta playa. Anar a playa. Y me gusta ratori petit. Me gusta planta. Adeu. Adeu. Hola, bon dia. Bon dia. Em dic Ryan. Soc de la Índia. Tinc 8 anys. M'agrada la taronja. M'agrada la bicicleta. M'agrada la Pikachu. Adiós. Hola, bon dia. Bon dia. Em dic Yaje. Soc de la Xina. Tinc